Albert Camus. Cartes a un amic alemany. Primera carta. Vós, vàreu dir-me, la grandesa del meu país no té preu. Tot allò que contribueixi a fer-la possible és bo. I en un món en què res ja no té sentit, aquells que, com nosaltres, joves alemanys, tenim l'oportunitat de trobar-ne un al destí de la nostra nació. Hem de sacrificar-ho tot. Us estimava, aleshores, però en aquell moment ja em vaig allunyar de vos. No, vaig dir-vos. No puc creure que tot estigui al servei de l'objectiu que perseguim. Hi ha mitjans que són inexcusables i voldria poder estimar el meu país alhora que estimo la justícia. No li vull qui sap quina grandesa s'hi ha brollat de la sang i la mentida. És mantenint viva la justícia que el vull fer viure. Llavors, no us estimeu el vostre país, em vàreu respondre. Em fa 5 anys, això. Durant aquest temps hem estat separats i puc dir que no hi ha hagut ni un sol dia d'aquests llargs anys, tan breus, tan fulgurats per a vos, en què no hi hagi tingut present la vostra afirmació. No us estimeu el vostre país. Quan penso, avui, en aquestes paraules, se'm fa un nus a la gola. No me l'estimava, sinó estimar és denunciar allò que hi ha d'injust en els que ens estimem. Si no estimar és exigir l'ésser estimat que s'assimili a la imatge més vella que tenim d'ell. Fa 5 anys d'això, i molts homes a França pensaven com jo. Alguns d'ells, tanmateix, ja s'han enfrontat als 12 ulls petits i foscos del destí alemany. I en aquests homes, que segons vos no s'estimaven el seu país, han fet més per ell del que vos mai no fareu pel vostre. Fins i tot si poguéssiu donar 100 cops la vida per ell, perquè abans han hagut de vèncer-se a ells mateixos. Aquest és el seu heroisme. Però parlo de 2 tipus de grandesa i d'una contradicció que tinc el deure d'aclarir-vos. Ens tornarem a veure aviat, si en tenim l'ocasió, però aleshores la nostra amistat ja s'haurà acabat. Estareu clàfid de la vostra derrota i no us avergonyireu de la vostra bella victòria. Al contrari, l'enyorareu amb totes les forces esclafades. Avui encara us tinc a prop en l'esperit. Soc el vostre enemic, és cert, però us soc encara una mica amic, ja que us lliuro, aquí, tot el meu pensament. Demà s'haurà acabat. Allò que el vostre triomf no haurà pogut escometre, ho conclourà la vostra derrota. Però abans que plantem cara a la indiferència, us vull deixar almenys una idea clara d'allò que ni la pau ni la guerra no us han ensenyat sobre el destí del meu país. Vull explicar-vos, en primer lloc, quina mena de grandesa ens mou. Per això vull dir, explicar-vos quin és el coratge que aplaudim, que no és el vostre, perquè saber córrer el combat quan hom s'hi prepara des de sempre i la cursa li és més natural que la raó és ben poca cosa. Al contrari, és molt valuós avançar vers la tortura i la mort quan se sap del cert que l'odi i la violència són coses vanes en elles mateixes. És molt valuós combatre menyspreant la guerra, acceptar perdre-ho tot alhora que es conserva l'amor per la felicitat. Córrer vers la destrucció, brandant l'ideal d'una civilització superior. És en això que fem un esforç més gran, perquè és a nosaltres mateixos que hem de dominar. Vosaltres no teniu res a vèncer ni dins el vostre cor ni en el vostre enteniment. Nosaltres tenim 2 enemics, i a diferència de vosaltres, que no en teniu res a dominar. No ens era prou guanyar per les armes. En teníem moltes,
de coses a batre, i pot ser que la primera de totes fos la perpètua temptació de voler-nos assemblar a vosaltres. Perquè sempre tenim alguna cosa que s'abandona a l'instint, el menyspreu per la intel·ligència, el culte a l'eficàcia. Les nostres grans virtuts acaben per cansar-nos, la intel·ligència ens avergonyeix i imaginem, ara, alguna benaurada barbàrie en què la veritat s'esdevingui sense esforç. Però el remei per això és senzill. Allà sou vosaltres, mostrant-nos què s'enfada la imaginació. I tot d'un ens redrecem. Si cregués en alguna fatalitat de la història, suposaria que vosaltres, pàries de la intel·ligència, sou a prop per fer que ens manem. És llavors que renaixem al pensament, que ens hi acomodem. Però encara havíem de vèncer la sospita que ens suscitava l'heroisme. Ja ho sé que ens creieu aliens a l'heroisme. Us equivoqueu. Simplement el processem i ens el malfiem alhora. El professem perquè 10 segles d'història ens han donat la ciència de tot allò que és noble. Ens en malfiem perquè 10 segles d'intel·ligència ens han ensenyat l'art i la virtut de tot allò que és natural. Ens ha calgut salvar molts obstacles per presentar-nos davant vostre. És per això que fem tard respecte a tota Europa, que s'abocava a la mentida, així que li calia, mentre nosaltres fèiem pinya per cercar la veritat. Per això hem començat per la derrota, mentre us abraonàveu damunt nostre, preocupats com estàvem de discernir de cor si ens emparava la justa raó. Hem hagut de vèncer el nostre amor per l'home, la imatge que ens havien fet d'un destí pacífic. Aquesta nostra convicció fonda que cap victòria val la pena, en la mesura que tota mutilació de l'home és irreversible. Ens ha calgut renunciar, alhora, a la nostra ciència, a la nostra esperança, a les raons que teníem per estimar i a l'odi que professaven a tota guerra. Us ho diré amb una frase que suposo que, venint de mi, a qui us agradava encaixar la mà, comprendreu, hem hagut de silenciar la nostra passió per l'amistat. Ara s'ha acabat. Fem molt tard. Hem necessitat de fer una llarga amarrada. És l'amarrada a què escrúpol de veritat obliga la intel·ligència, l'escrúpol de l'autèntica amistat. És la deriva que ha protegit la justícia, la que ha posat la veritat al costat d'aquells que s'interroguen. I sens dubte l'hem pagat molt cara. L'hem pagat en l'humiliació i en silencis, en patiments, en presons, matinades d'execucions, en abandonaments, separacions, en fams diàries, nens amagrits i sobretot en penitències forçades. Però era el que tocava. Hem necessitat tot aquest temps per qüestionar-nos si teníem dret a matar homes, si ens era donar formar part de la misèria atroç d'aquest món. I aquest temps perdut i retrobat, aquesta derrota acceptada i superada, aquests escrúpols pagats amb sang, ens donen avui a nosaltres, els francesos, el dret a pensar que vàrem entrar en aquesta guerra amb les mans pures, amb aquella puresa de les víctimes i els convençuts, i que ens sortirem amb les mans pures, amb la puresa, aquest cop d'una gran victòria contra la injustícia i contra nosaltres mateixos. Perquè guanyarem, no ho dubteu, però guanyarem precisament gràcies a aquesta derrota. Aquest llarg camí que ens ha fet trobar les nostres raons, aquest patiment del que hem sentit la injustícia i n'hem après la lliçó. I hem après el secret de tota victòria. I sí, mai no ens el deixen prendre, assolirem la victòria definitiva i hem après que en contra del que pensàvem, el seny no hi pot res contra l'espasa. Però si el seny s'uneix a l'espasa, la vens eternament, quan es branda tota sola. Vet aquí perquè hem acceptat l'espasa, després d'haver-nos assegurat que ens emparava el seny. Per fer-ho ens ha calgut veure morir i arriscar-nos a morir, i ens ha calgut un obrer francès desfilant de matinada cap a la guillotina, pels passadissos de la presó, esperonant els seus camarades, porta a porta, a ser coratjosos.
per fer-nos el nostre seny. En fi, hem hagut de patir la tortura de la carn. No posseïm sinó allò que paguem. Ho hem pagat molt car i ho pagarem encara. Però tenim les nostres certeses, les nostres raons, la nostra justícia. La vostra derrota és inevitable. Mai no he cregut en la veritat per ella mateixa, però n'hi ha prou de saber que, fins i tot quan tenen la mateixa força, la veritat preval sobre la mentida. En aquest, el difícil equilibri que hem assolit. I és sostingut per aquest matís que avui combatem. Estic temptat de dir-vos que és justament pels matisos que combatem, però per aquells que tenen la importància de l'home en essència. Lluitem pel matís que separa el sacrifici de la mística, l'energia de la violència, la força de la crueltat. Lluitem encara per aquell lleu matís que separa allò verdader d'allò fals i l'home que esperem dels déus covards que vosaltres venereu. Heus aquí el que us volia dir, no des de fora, sinó des de dins mateix del tumult. Això és el que us volia respondre, aquell. No us estimeu el vostre país, que encara em persegueix. Però vull ser clar amb vos. França ha perdut la seva potència i el seu regnat durant molt de temps, i li caldrà. Durant molt de temps una paciència desesperada, una resistència ferma per retrobar la parcel·la de prestigi que tota cultura necessita. Jo crec tanmateix que ha perdut per raons pures, i és per això que l'esperança no m'abandona. Vet aquí tot el sentit de la meva carta. Aquell home a qui vareu retreure fa 5 anys que es mostrés tan recelós respecte al seu país. És el mateix que avui us vol dir a vos i a tots els nostres coetanis d'Europa i del món. Pertanyo a una nació admirable i tenaç, que més enllà de la seva càrrega d'errors i de febleses, no ha renunciat a la idea que vesteix tota la seva grandesa i que el seu poble, sempre, i les seves èlits, de tant en tant, miren de formular cada cop millor. Pertanyo a una nació que des de fa 4 anys ha recomençat tot el camí de la seva història i que entre la runa es prepara serena i segura a escriure en una altra i a córrer la seva sort en un joc que surt sense avantatge. Aquest país es mereix que me l'estimi amb el meu amor, exigent i difícil, i crec que ara també es mereix que lluitem per ell, perquè és digne d'una estima superior. I sostinc que la vostra nació, al contrari, no ha rebut altra cosa dels seus fills que l'amor sec que es mereixia. No ens justifica qualsevol amor, és això el que us perd. I a vosaltres, ja vençuts en les grans victòries, què no us depararà la desfeta que s'acosta? Juliol de 1943. Segona carta. Ja us he escrit, i ho he fet amb tota certesa. Després d'haver estat 5 anys separats, us he explicat per què nosaltres érem més forts. Per la marrada que vàrem fer buscant les nostres raons, pel retard que ens va causar la inquietud, pels nostres drets, per aquesta mania nostra de voler reconciliar tot allò que ens estimem. Però val la pena insistir-hi. Ja us ho he dit, l'hem pagada molt cara aquesta marrada. Abans de córrer el risc de la injustícia, vàrem preferir el desordre. Però, alhora, ha estat aquesta deriva la que ens ha donat la força d'avui. I és gràcies a ella que estem tocant la victòria. Sí, us he dit tot això i ho he fet amb tota certesa, sense una sola esmena, a raig, però també he tingut temps per pensar-hi. La nit és un bon moment per meditar. Durant 3 anys, vosaltres heu fet caure la nit damunt els nostres pobles i els nostres cors. Durant 3 anys hem perseguit dins les tenebres la raó que avui s'alça en armes davant vostre.
Ara us puc parlar d'intel·ligència, perquè la certesa en què ens trobem avui és aquella en què tot es compensa i esdevé clar, i que la intel·ligència dona el vistiplau al coratge. I suposo que us causarà una gran sorpresa. A vos, que em parlàveu amb lleugeresa de la intel·ligència. Veure-la retornada tan de lluny i decidir, tot d'una, entrar de nou a la història. És en aquest punt que us vull tornar a parlar. Us ho diré més endavant, que el cor se sàpiga cert. No vol dir que sigui feliç. Això ja dona sentit a tot el que us he escrit. Però primer vull aclarir les coses un cop més, amb vos, amb el record de vos i amb la nostra amistat. Mentre encara pugui, vull fer per aquella l'única cosa que es pot fer per una amistat que és a punt d'acabar-se. Aclarir-la. Ja he contestat aquell, no us estimeu el vostre país, que m'atzivàveu de tant en tant, i de que no m'espolso el record. Avui tan sols vull respondre al vostre somriure impacient davant la paraula intel·ligència. En totes les seves intel·ligències, vareu dir-me, França renega d'ella mateixa. Els vostres intel·lectuals posen la desesperació a la recerca d'una veritat improbable al davant del seu país. Nosaltres posem Alemanya al davant de la veritat i més enllà de la desesperació. En aparença, això era cert, però ja us ho he dit, si alguna vegada semblàvem posar la justícia per davant del nostre país, era simplement perquè volíem estimar el nostre país en la justícia, així com en la veritat i l'esperança. És en això que ens vàrem separar de vosaltres. Nosaltres érem exigents. Vosaltres us acontentàveu de servir el poder de la vostra nació. I nosaltres somiàvem donar la nostra, la seva veritat. Vosaltres en teniu prou de servir a la política de la realitat. I nosaltres, fins als nostres pitjors deliris. Servàvem confusament la idea d'una política de l'honor que avui retrobem. Quan dic nosaltres, no parlo dels nostres governants, però un governant és ben poca cosa. En aquest punt recordo el vostre somriure. Sempre us vàreu malfiar dels mots. Jo també, però em malfiava encara més de mi mateix. Vàreu provar d'empènyer-me al camí que vos mateix havíeu pres, en què la intel·ligència s'avergonyeix de la intel·ligència. Ja aleshores ja no ho seguia, però avui les meves respostes serien més segures. Què és la veritat? Em preguntàveu, entesos, però almenys sabem què és la mentida, justament el que ens heu ensenyat. Què és l'esperit? Coneixem el seu contrari, què és l'assassinat. Què és l'home? I aquí us aturo, perquè això sí que ho sabem. És la força que sempre acaba per expulsar els tirans i els déus. És la força de l'evidència. És l'evidència humana que hem de preservar. I la nostra certesa d'ara ve del fet que el seu destí i el del nostre país estan lligats l'un a l'altre. Si res no tingués sentit, tindríeu raó, però encara hi ha alguna cosa que té sentit. No em cansaré de repetir-vos-ho. És aquí que ens allunyem de vosaltres. Ens fèiem una idea del nostre país que el posava a lloc, enmig d'altres grandeses, l'amistat, l'home, la felicitat, el nostre anhel de justícia. Això ens ha portat a ser severs amb ell. Però al capdavall érem nosaltres que teníem raó. No li hem donat esclaus, no hem degradat res en nom seu. Hem esperat a veure-hi clar, pacientment, i hem obtingut en la misèria i el dolor la joia de poder combatre alhora per tot allò que ens estimem. Vosaltres, en canvi, combateu contra tota aquella part de l'home que no pertany a la pàtria. Els vostres sacrificis no porten enlloc perquè la vostra jerarquia no és la bona i perquè els vostres valors no hi tenen cabuda. No només heu traït el cor a casa vostra. La intel·ligència es revenja.
No n'heu pagat el preu que demanava, ni heu satisfet l'elevat tribut que tem la lucidesa. Des de les profunditats de la derrota puc dir-vos que és això el que us perd. Permeteu-me que us expliqui una cosa. Des d'una presó que conec, a l'Alba, en algun lloc de França, un camió conduït per soldats armats porta 11 francesos al cementiri on els heu de fusellar. D'aquests 11, 5 o 6 han fet realment alguna cosa, una octaveta, algunes trobades, i per sobre de tot, el rebuig que us professem. Aquestes restes immòbils dins el camió, presos per la por, evidentment, però, si puc dir-ho, per una por banal, per aquella que s'apodera de tothom davant d'allò desconegut. Una por en què el coratge s'acomoda, la resta no ha fet res. I saber que han de morir per error o víctimes d'una certa indiferència els fa molt més difícil al moment. Entre ells, un nen de 16 anys. Ja sabeu quina cara fan els nostres adolescents. No cal que us expliqui. El noi està mort de por. S'abandona sense vergonya. No feu el vostre somriure de menyspreu. Li peten les dents. Però li heu posat al costat un capellà que ha de fer menys feixuc a l'hora que l'espera. Goso poder dir que els homes que són a punt de ser assassinats, una conversa sobre el futur no els soluciona res. És massa difícil de creure que hi ha alguna cosa més enllà de la fossa comuna. Els presoners resten muts dins el camió. El capellà es tomba cap al nen, arrupit al seu racó. Ell el comprendrà millor. L'infant respon, s'aferra a la seva veu, li torna l'esperança. A vegades, en el més silenciós dels horrors, n'hi ha prou que un home parli. Potser ell ho soluciona tot. No he fet res, diu el nen. Sí, diu el capellà. Però aquesta no és la qüestió. Ara cal preparar-te perquè tinguis una bona mort. No és possible que ningú no m'entengui. Jo sóc el teu amic i potser et comprenc, però és massa tard. Seré prop teu, i el bon Déu també. Ja ho veuràs. Serà fàcil. El noi es gira. El capellà parla de Déu. Que no hi creu el nen? Sí, que hi creu. Per tant, sap que res no és important al costat de la pau que l'espera. Però és aquesta pau la que tem el noi. Sóc el teu amic, repeteix el capellà. Els altres callen. Cal pensar en ells, també. El capellà s'acosta al grup silenciós. Dóna l'esquena un moment al noi. El camió roda suaument amb un sorollet d'engolida damunt la carretera humida de rosada. Imagineu-vos, aquesta hora grisa, l'olor del matí dels homes, el camp que s'esdevina sense veure'l, pel cruixir dels cobles o pel crit d'un ocell. El nen s'arrauleix contra la lona, que cedeix una mica. Descobreix un pas estret entre la tela i la carrosseria. Podria saltar, si volgués. El capellà està d'esquena i al davant els soldats es concentren en orientar-se en la fosca del matí. No s'ho pensa, arrenca la lona, s'escola per l'escletxa i salta. Amb prou feina se sent la caiguda. Una fresa de passes apressades pel camí i en acabat res. Les terres ofeguen el soroll de la seva fugida, però l'espatec de la lona i l'aire humit i violent del matí que irromp dins el camió fa girar el capellà i els condemnats. Durant un segon, el sacerdot mira fixament els ulls d'aquells homes que l'observen en silenci. Un segon en què l'home de Déu ha de decidir si està al costat dels botxins o el dels màrtirs, com mana la seva vocació. Però ja ha colpejat el paravent que els separa dels seus camarades. Xum! Ha donat l'alerta. 2 soldats irrompen el camió i apunten els presoners. Uns altres 2 salten i corren camp a través. El capellà, unes passes enllà del camió, damunt l'asfalt, prova de seguir-los amb la mirada entre la boira. Dins el camió els homes només senten el soroll de la persecució, les interjeccions esmorteïdes. Un tret,
el silenci. I després encara veus cada cop més properes i a la fi una remor sorda de passes. Tornen amb el noi. No l'ha encertat cap tret, però s'ha aturat, envoltat pel vapor enemic, amb el coratge desfet, tot d'una, esgotat. Els seus guardians, més que conduir-lo al port en Acoi, li han pagat, però no gaire. El més important encara està per fer. El noi no mira ni el capellà, ni ningú. El sacerdot s'ha assegut a prop del xofer. Un soldat armat l'ha reemplaçat dins del camió, arraconat en una cantonada del vehicle. El noi no plora. Entre la lona i el terra del camió veu enfilar-se de nou la carretera, on comença a néixer el dia. Us conec i sé que us imagineu molt bé la resta, però heu de saber qui me l'ha explicat aquesta història. Un sacerdot francès. Em va dir: em fa vergonya aquest home, i sóc feliç de pensar que un sacerdot francès mai no hauria acceptat posar el seu Déu al servei de l'assassinat. Era cert. Simplement aquell capellà pensava com vos. Li semblava d'allò més natural posar fins i tot la fe al servei del seu país. Els déus mateixos són mobilitzats a casa vostra. Són amb vosaltres, com dieu, però a la força. No distinguiu res. No sou altra cosa que un impuls. I ara lluiteu amb els recursos de la còlera cega, parant més atenció a les armes i a les proeses que a l'ordre de les idees, entestats en embrollar-ho tot, de seguir la vostra obsessió. Nosaltres partim de la intel·ligència i dels dubtes. Davant la còlera no tenim força, però la deriva s'ha acabat. N'hi ha hagut prou amb un infant mort, perquè unim la còlera a la intel·ligència, i ara mateix som 2 contra 1. Vull parlar-vos de la còlera. Recordeu-vos-en. Davant la meva sorpresa per l'esclat sobtat d'un dels vostres superiors, vareu dir-me: això també està bé, però no ho enteneu. Als francesos els manca la virtut de la còlera. No és pas això, però els francesos són primmirats amb les seves virtuts. Només les assumeixen quan cal. Això dona a la nostra còlera el silenci i la força que vosaltres, tot just, comenceu a tantejar. I és amb aquesta mena de còlera, l'única que conec, que us parlaré per acabar. Perquè ja us ho he dit, que el cor, se sàpiga cert, no el fa més feliç. Sabem el que hem perdut en aquesta llarga deriva. Coneixem el preu que paguem per aquesta joia aspra de combatre, d'acord amb nosaltres mateixos. I és precisament perquè tenim un sentiment viu d'allò irreparable, que la nostra lluita guarda tanta amargor com confiança. La guerra no ens satisfà. No havíem decidit els nostres motius. El nostre poble ha escollit la guerra civil, la lluita obstinada i col·lectiva, el sacrifici sense explicacions. És la guerra que ha escollit, no la que ha rebut de governs imbècils o covards. Aquell en què s'ha retrobat i en lluita per una idea que s'ha fet d'ell mateix. Però per aquest luxe que s'ha permès ha de pagar-li un preu terrible. En això, altra vegada, aquest poble té més mèrit que el vostre, perquè el que cauen són els seus millors fills. És el que em resulta més cruel de pensar. L'absurditat es beneficia de l'absurditat de la guerra. La mort colpeja arreu i per atzar. A la guerra que nosaltres lliurem, el coratge es designa ell mateix i vosaltres afuselleu cada dia els nostres esperits més purs. Però la vostra ingenuïtat no us estalvia el presagi. Mai no heu sabut que calia escollir, però sabeu el que heu de destruir. I nosaltres, que ens diem defensors de l'esperit, sabem, tanmateix, que l'esperit pot morir quan l'esclar fa una força prou gran. Però tenim fe en una altra força, en les figures silencioses ja allunyades d'aquest món. Cada vegada es cosiu a trets, creieu desfigurar la nostra veritat, però no compteu amb la tossuderia que fa que França lluiti contra el temps.
És aquesta esperança desesperançada la que ens sostén les hores difícils. Els nostres companys seran més pacients que els botxins i més nombrosos que les bales. Ja ho veieu, els francesos poden ser colèrics. Desembre de 1943. Tercera carta. Fins ara us he parlat del meu país. I podeu haver pensat, al principi, que m'expressava amb un llenguatge diferent. No ho feia, en realitat. Simplement ja no donàvem el mateix sentit a les paraules. Ja no parlem la mateixa llengua. Els mots sempre agafen el color de les accions o els sacrificis que susciten. I el de pàtria agafa, a casa vostra, reflexos sagnants i secs que me'l fan estranger per sempre, mentre que nosaltres hem posat dins el mateix mot la flama d'una intel·ligència que fa més difícil tenir coratge. Però en què l'home surt guanyant. Finalment heu entès el meu llenguatge que, de fet, mai no ha canviat. El que sostenia abans de 1939 és el mateix que sostinc avui. La millor prova d'això, sens dubte, és la confessió que us faré tot seguit. Durant tot aquest temps en què no hem fet altra cosa que servir obstinadament, silenciosament, al nostre país, mai no hem perdut de vista una idea i una esperança, sempre presents dins nostre, la idea i l'esperança d'Europa. És cert que no hem parlat durant 5 anys d'Europa, però és que vosaltres en parlàveu massa fort, i ja aleshores no utilitzàvem el mateix llenguatge. La nostra Europa no és la vostra. Però, abans d'explicar-vos quina és, vull insistir almenys en el fet que, entre les raons que tenim per combatre-us i que són les mateixes que tenim per derrotar-vos, no n'hi ha, segurament, cap de tan profunda com la consciència, no només mutilats en el nostre país, colpejats en la nostra carn més viva, sinó també desposseïts de les nostres més belles imatges, ja que heu ofert al món una versió odiosa i ridícula. No hi ha res que faci més mal que veure pervertit allò que un s'estima. I per conservar dins nostre tota la joventut i els poders d'aquesta idea d'Europa, que vàreu arrabassar els millors de nosaltres per donar-li el sentit indignant que havíeu escollit, ens cal tota la força de l'amor repensat. Hi ha, per tant, un adjectiu que no escrivim després que vosaltres anomenéssiu europeu l'exèrcit de l'esclavitud, però ho fem per guardar gelosament el sentit que mai no ha deixat de tenir per nosaltres i que vull explicar-vos. Parleu d'Europa, però la diferència és que per vosaltres Europa és una propietat, mentre que nosaltres ens sentim dependents. No vàreu parlar així d'Europa fins que no vàreu perdre l'Àfrica. Aquesta mena de mort no és bona. Aquesta terra en què han deixat empremta tants segles no és altra cosa per a vosaltres que una retirada forçada, mentre que per nosaltres sempre ha estat la nostra millor esperança. La vostra passió sobtada és feta de despit i de necessitat. És un sentiment que no honora ningú i comprendreu, per tant, que cap europeu digne de dir-se'n no l'hagi volgut. Dieu Europa, però penseu en terra de soldats, graner de blat, indústries domesticades, intel·ligència controlada, que vaig massa lluny potser ser almenys que quan dieu Europa, fins i tot en els vostres millors moments, quan us deixeu arrossegar per les vostres pròpies mentides, no podeu estar-vos de pensar en un cohort de nacions dòcils, comandada per una Alemanya de senyors, vers un esdevenir fabulós i ensangonat. M'agradaria que fóssiu conscients d'aquesta diferència,
Per a vosaltres, Europa és aquell espai envoltat de mars i muntanyes, cisellat per dics, foradat de mines, cobert de collites, en què Alemanya juga una partida en la qual aposta el seu únic destí. Però per nosaltres és la terra de l'esperit, on des de fa 20 segles es persegueix l'aventura més prodigiosa de l'esperit humà. En aquesta arena privilegiada que el combat de l'home d'Occident contra el món, contra els déus, contra ell mateix, arriba avui el moment més convuls. Ja ho veieu, no es pot comparar. No patiu perquè brandir contra vos els temes d'una vella propaganda. No reivindicaré la tradició cristiana, això és un altre problema. També n'heu parlat massa i mentre us fèieu passar per defensors de Roma, no us ha preocupat fer a Crist una mena de publicitat, a què va començar a acostumar-se el dia en què va rebre el petó que el va dur al martiri. Però la tradició cristiana al capdavall és només una de les que han construït Europa i no estic qualificat per defensar-la davant vostre. Caldria el gust i la inclinació d'un cor entregat a Déu. Ja sabeu que no és el meu cas. Però com que em permeto pensar que el meu país parla en nom d'Europa i que en defensar-ne un els defenso tots dos, també tinc en conseqüència la meva tradició. És, alhora, la de grans individus i la d'un poble inesgotable. La meva tradició té dues èlits, la de la intel·ligència i la del coratge. Té els prínceps de l'esperit. Té els prínceps de l'esperit i el seu poble nombrós. Jutgeu-vos si aquesta Europa, les fronteres de la qual són el geni d'uns quants i el cor profund de tots els seus habitants, és diferent d'aquesta taca de color que us heu annexionat en mapes provisionals. Recordeu-vos-en un dia que us reieu de les meves indignacions em vareu dir: Don Quixot no té força si Faust el vol vèncer. En aquell moment vaig contestar-vos que ni Faust ni Don Quixot estaven fets per vèncer-se l'un a l'altre i que l'art no s'havia inventat per portar mal al món. A vos us agradaven, aleshores, les imatges una mica exagerades i vareu continuar. Segons vos, caldria escollir entre Hamlet o Siegfried. En aquella època jo no volia escollir i, sobretot, no em semblava que Occident hagués d'existir enlloc més que en l'equilibri entre la força i el coneixement. Però vos us en burlàveu del coneixement, parlàveu tan sols de força. Avui em comprenc millor i sé que ni el mateix Faust no us serviria de res, perquè vosaltres, en efecte, heu acollit la idea que, en alguns casos, cal escollir. Però la nostra tria no seria més important que la vostra si no hagués estat feta sabent que era inhumana i que les grandeses espirituals no es podien separar. Sabrem ajuntar-les més endavant, cosa que vosaltres no heu sabut fer mai. Com podeu veure, la idea sempre és la mateixa. Hem vist la mort de prop, però l'hem pagada prou cara aquesta idea, com per poder agafar-nos-hi. Això ens permet afirmar que la vostra Europa no és la bona. No té res que pugui congriar ni exaltar. La nostra és una aventura comuna que prosseguirem, malgrat vosaltres, en el vent de la intel·ligència. No aniré gairebé més lluny. Em passa de tant en tant quan tombo una cantonada. Durant les breus treves enmig de les llargues hores de lluita compartida, que penso en tots aquells llocs d'Europa que conec bé. És una terra magnífica, feta d'afany i d'història. Revisc els peregrinatges que he fet amb tots els homes d'Occident, les roses, els claustres de Florència, els bulbs daurats de Cracòvia, el Ratschin i els seus palaus morts, les estàtues que es contorcen al pont de Carles, damunt a l'Altava, els delicats jardins de Salzburg, totes aquelles flors,
aquells turons i paisatges on el temps dels homes i el temps del món han barrejat els vells arbres i els monuments. El meu record ha fos totes aquestes imatges superposades per fer-ne un sol rostre, que és de la meva veritable pàtria. Se'm trenca alguna cosa per dins quan penso que, des de fa anys, la vostra ombra s'ha posat damunt d'aquell rostre enèrgic i turmentat. Alguns d'aquests llocs, tanmateix, els hem vist plegats, ni se'm passava pel cap en aquell temps que un dia els hauria d'alliberar de vosaltres. I encara en els moments de ràbia i desesperació, i em sap greu que les roses puguin continuar creixent al claustre de Sant Marc, que els esbarts de colom alcin el vol a la catedral de Salzburg i que els geranis vermells creixin, tenaços, als petits cementiris de Silèsia. Però en altres moments, i aquests són els que compten, ho celebro, perquè tots aquests paisatges, aquestes flors i aquests camps llaurats, la més vella de les terres, us demostren cada primavera que hi ha coses que no es poden ofegar en la sang. És amb aquesta imatge que puc acabar. No en tindria prou de pensar que totes les grans ombres d'Occident i que 30 pobles em fan costat. No podia oblidar-me de la terra. I és així que sé que tot, Europa, el paisatge i l'esperit, us nega tranquil·lament, sense cap odi desgavellat, amb la força serena de les victòries, les armes que l'esperit europeu pot fer servir contra vosaltres són les mateixes que posseeix aquesta terra, que reneix sense parar, amb florides i collites. El combat que lliurem té la certesa de la victòria, perquè té l'obstinació de les primaveres. Sé, al capdavall, que res no s'haurà resolt fins que sereu vençuts. Europa encara està per fer, sempre estarà per fer. Però com a mínim encara serà Europa. És a dir, tot el que us acabo d'escriure. Res no estarà perdut. Imagineu-vos tan sols el que som ara, convençuts de les nostres raons, devots del nostre país, empesos per tota Europa i en just equilibri entre el sacrifici i el delit per la felicitat. Entre l'esperit i l'espasa. Us ho dic un cop més, perquè cal que us ho digui. Us ho dic perquè és la veritat i us mostrarà el camí que el meu país i jo hem fet dels temps de la nostra amistat. Ara mateix, en nosaltres, hi ha una superioritat que us destruirà. Abril de 1944. Quarta carta. Ja s'acosta el moment de la vostra derrota. Us escric des d'una ciutat coneguda arreu de l'univers que prepara un endemà de llibertat contra vosaltres. Sap que no serà fàcil i que abans li cal travessar una nit encara més fosca que la que començà fa 4 anys amb la vostra arribada. Us escric des d'una ciutat privada de tot, sense llum i sense foc, afamada però sempre irreductible. Aviat s'inflamarà quelcom que encara no us podeu imaginar. Si tinguéssim sort, ens trobaríem l'un davant l'altre i podríem, aleshores, combatre amb coneixement de causa. Tinc una idea precisa de les vostres raons i vosaltres coneixeu bé les meves. Aquestes nits de juliol són alhora lleugeres i pesants, lleugeres com el Sena i els arbres, pesants al cor dels que esperem que arribi l'única albada que anhelem. Espero i penso en vos. Encara us he de dir una cosa, la darrera. Vull explicar-vos com és possible que haguem estat tan semblants i que avui siguem enemics. Com he pogut estar a prop vostre i per què ara tot s'ha acabat entre nosaltres.
Durant molt de temps, tots dos hem cregut que aquest món no tenia una raó superior i, en conseqüència, estàvem frustrats. En certa manera, encara ho crec. Però he arribat a conclusions diferents de les que vos en parlàveu en aquell temps i que després de tants anys intenteu que formin part de la història. Em dic avui que si hagués seguit els vostres arguments hauria de donar-vos la raó pel que heu fet. I això és tan greu que cal que m'aturi el cor d'aquesta nit d'estiu. Tan carregada de promeses per a nosaltres i d'amenaces per a vosaltres. Mai no heu cregut en el sentit del món i n'heu extret la idea que tot era equivalent i que el bé i el mal es definien segons la voluntat de cadascú. Suposàveu que, en absència de tota moral humana o divina, els únics valors que regien eren els del món animal, és a dir, la violència i l'astúcia. Em vàreu concloure que l'home no tenia cap valor i que se'n podia destruir l'ànima, que en la més insensata de les històries, la tasca d'un individu no podia ser altra cosa que l'aventura del poder i la seva moral, el realisme de les conquestes. I en realitat, jo creia que pensava com vos. No hi veia gaire més en contra que no fos aquell amor salvatge per la justícia, que per acabar em semblava també tan poc racional com la més sobtada de les passions. On era la diferència? En el fet que vos acceptàveu desesperar-vos a la lleugera i jo mai no hi vaig consentir, en el fet que vos admetíeu prou la injustícia de la nostra condició per fer-la més gran, mentre que a mi, al contrari, em semblava que l'home tenia el deure d'afirmar la justícia per lluitar contra la injustícia eterna, generar felicitat per protestar contra l'univers de la desgràcia. Perquè vosaltres n'heu fet una embriaguesa de la vostra desesperança. Perquè us n'heu deslliurat, erigint-la en principi. Heu acceptat destruir les obres de l'home, lluitar contra ell per satisfer la seva misèria essencial. I jo, negant-me a admetre aquesta desesperació i en aquest món torturat, només volia que els homes retrobessin la solidaritat per començar un combat contra el destí que ens revoltava. Ja ho veieu, del mateix principi n'hem extret morals diferents. Perquè vàreu perdre la lucidesa pel camí i vàreu trobar més còmode. Vos hauríeu dit que us resulta indiferent, que un altre pensés per vos i per milions d'alemanys, perquè, com estàveu cansats de lluitar contra el cel, vàreu reposar d'aquesta aventura extenuant en què havíeu de mutilar ànimes i destruir la terra. Ras i curt, vàreu escollir la injustícia i us vàreu equiparar als déus. La vostra lògica era aparent i prou. Jo, al contrari, he escollit la justícia per romandre fidel a la terra. Continuo creient que aquest món no té un sentit superior, però sé que alguna cosa en ell en té, de sentit. I és l'home, perquè és l'únic ésser que exigeix tenir-ne. Aquest món té, com a mínim, la veritat de l'home, i tenim la tasca de donar-los les raons que li pertanyen contra el destí mateix. I no hi ha cap altra raó que l'home, i és a ell a qui cal salvar. Per tant, si volem salvar la idea que ens hem fet de la vida, el vostre somriure i el vostre menyspreu em demanaran què vol dir salvar l'home. I jo us crido amb totes les meves forces que no és mutilar-lo, i sí que és donar-li una oportunitat a la justícia, que només ell és capaç de concebre. Vet aquí perquè lluitem. Vet aquí perquè hem hagut de seguir-vos per un camí que no volíem agafar i en què al final vàrem trobar la derrota, perquè la vostra força era feta de desesperació. I quan es queda sola, pura, segura d'ella mateixa, implacable en les seves conseqüències,
la desesperació agafa una força sense pietat. Aquesta desesperació, la que ens ha esclafat mentre dubtàvem i teníem encara la mirada posada en imatges de felicitat. Pensàvem que la felicitat era la més gran de les conquestes, la que es fa contra el destí que se'ns imposa. Aquesta enyorança no ens marxa, fins i tot en la derrota. Però heu fet el que calia, hem entrat a la història i durant 5 anys no hem pogut gaudir del cant dels ocells a la fresca del vespre. Ens hem vist forçats a la desesperació, hem estat separats del món, perquè de cada moment del món em penjava un poble sencer d'imatges mortals. Ja fa 5 anys que en aquesta terra no hi ha un matí sense agonies, un vespre sense presons, un migdia sense massacres. Si us hem hagut de seguir, però la nostra proesa era seguir-vos a la guerra, sense oblidar-nos de la felicitat. I enmig dels clams, la violència, miràvem de conservar dins el cor el record d'un mar feliç, d'un turó inoblidable, el somriure d'un rostre estimat. Alhora, aquesta era la nostra millor arma, la que mai no baixàrem, perquè si un dia la perdéssim, estaríem tan morts com vosaltres. Sabem, senzillament, que per forjar les armes de la felicitat cal molt de temps i massa sang. Hem hagut de formar part de la vostra filosofia, acceptar semblar-nos una mica a vosaltres. Havíeu escollit l'heroisme sense rumb, perquè és l'únic valor que queda en un món que ha perdut el sentit. I escollit-lo per a vosaltres, vareu escollir-lo per nosaltres i per tothom. Ens vareu veure obligats a imitar-vos per tal de no morir. Però aleshores ens vàrem adonar que la nostra superioritat era tenir una direcció. Ara que això ja s'acaba, podem dir-vos que hem après que l'heroisme és ben poca cosa. La felicitat costa més. Ara mateix ja ho deveu tenir clar. Ja sabeu que som enemics. Vos sou l'home de la injustícia i no hi ha res al món que el meu cor pugui avorrir més. Però ara sé les raons d'allò, que era una passió i prou. Us combato perquè la vostra lògica és tan criminal com el vostre cor. I de l'horror a què ens heu sotmès durant 4 anys n'han format part tant la vostra raó com el vostre instint. És per això que la meva condemna serà total. Ja sou mort als meus ulls, però quan jutgi la vostra conducta atroç, recordaré també que tots dos venim de la mateixa solitud i que tant vosaltres com nosaltres som, amb Europa sencera, dins la mateixa tragèdia de la intel·ligència. I malgrat vosaltres us seguiré anomenant homes. Per restar fidels a la nostra fe, ens vàrem veure forçats a respectar amb vosaltres allò que no respectàveu a casa dels altres. Aquest va ser el vostre immens avantatge durant molt de temps, perquè mateu més fàcilment. I fins a la fi dels temps, aquest serà el guany dels que s'us assemblen. Però fins a la fi dels temps nosaltres, que no ens assemblem a vosaltres, haurem de donar-ne testimoni, perquè l'home, per sobre dels seus pitjors errors, pugui tenir sentit i provar la seva innocència. Però fins a la fi dels temps, nosaltres, que no ens assemblem a vosaltres, haurem de donar-ne testimoni, perquè l'home, per sobre dels seus pitjors errors, pugui tenir sentit i provar la seva innocència. Vet aquí perquè, al final d'aquest combat, el sí d'aquesta ciutat que ha agafat un rostre infernal, per sobre de totes les tortures que ens heu infligit, malgrat els nostres morts desfigurats i les nostres ciutats plenes d'orfes, puc dir-vos que fins i tot ara, que som a punt de destruir-vos sense pietat, no us odiem, fins i tot si t'amaguéssim de morir, com han fet tants altres, no ho faríem. No podem assegurar que no tindrem por. Mirarem de ser raonables i prou,
però podem garantir que no odiarem. Puc dir-vos que ens hem reconciliat amb l'única cosa al món que avui podria detestar i que volem destruir la vostra força sense mutilar-vos l'ànima. Ja veieu que continueu tenint aquest avantatge sobre nosaltres, però alhora és part de la nostra superioritat. I és aquesta superioritat la que ara em fa més lleugera la nit. La nostra força rau a pensar com vosaltres sobre la profunditat del món, a no refusar res d'aquest drama que és el nostre, però alhora haver salvat la idea de l'home al final d'aquest desastre de la intel·ligència i extreure'n el coratge infatigable de les renaixences. Naturalment, això no fa més lleugera l'acusació que fem contra el món. Hem pagat massa car aquesta ciència nova perquè la nostra condició hagi deixat de semblar-nos desesperant. Centenars i de milers d'homes assassinats a trenc d'alba, els murs terribles de les presons, una Europa amb la terra fumejant de milions de cadàvers que varen ser els seus fills. Ha calgut tot això per guanyar 2 o 3 matisos que potser no tindran cap altra utilitat que ajudar-nos, alguns de nosaltres a morir millor. Sí, és desesperant, però tenim el deure de provar que no mereixem tanta injustícia. És la tasca que ens hem imposat, començarà demà, en aquesta nit d'Europa en què bufa l'alè d'estiu. Milions d'homes armats o desarmats es preparen pel combat. És a punt de trencar l'alba, en què finalment sereu vençuts. Sé que el cel va ser indiferent a les vostres victòries, atroces. Ho serà també a la vostra derrota. Encara avui no espero res, però haurem contribuït a salvar l'ésser humà de la solitud en la que voleu deixar, per haver menystingut aquesta fidelitat a l'home. Sereu vosaltres, a milers, els que morireu sols. Ara us puc dir adeu. Juliol de 1944.